Bé, bona tarda a tothom. Comencem aquesta última sessió de les jornades d'avui, dedicades a com comunicar aquest patrimoni dissonant. I en aquesta última taula volíem, si hem tractat abans arquitectura i art, volíem tractar la qüestió de les exposicions que se centren en aquest patrimoni dissonant, en aquest patrimoni incòmode. I aleshores, evidentment, aquestes jornades les estem celebrant a la Presó Model de Barcelona, on hi ha un projecte en marxa, i volíem convidar la Núria Ricart, que ha estat una de les directores del projecte museològic i museogràfic que esperem que vegi algun dia la llum en aquesta presó. I per presentar-la us diré que ella és professora agregada de la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona. La seva recerca principal, el seu camp de recerca principal es basa en les relacions entre la monumentalitat, l'art públic, l'espai públic i la memòria, i col·labora amb l'Observatori Europeu de Memòries des de fa anys en el desenvolupament d'exposicions, en projectes, sobretot, que tracten l'art públic i la memòria. Dintre té diverses publicacions, moltes publicacions, i els seus últims treballs, els seus últims llibres són Un lugar inacabado, dedicat a les intervencions memorials que es van fer a la presó, a l'antic espai on es trobava la presó de les Corts, i el llibre publicat a la Catarata, Art públic i memòria, Arte público i memòria. Res, sense més dilació, Núria, com vulguis. Moltíssimes gràcies, Ricard, moltíssimes gràcies, David, a tota la família de l'Euron per convidar-me. I res, amb aquests 20 minutets us intentaré resumir un treball de 4 anys que hem desenvolupat amb l'Observatori Europeu de Memòries i amb col·laboradores com l'Anna, que ara veig aquí, i en el que li hem posat tota la il·lusió i tota la passió, perquè ens apassiona tot aquest tema de la memòria dissonant, ens apassiona realment. Per què? Perquè veiem que és un repte democràtic, és un repte democràtic de la nostra democràcia i un lloc on podem debatre els nostres conflictes interns, diguem-ho així. Llavors aquest espai de memòria, que esperem que en algun moment sigui la Presó Model, doncs veiem també un territori dissonant, inconfortable, incòmode, com li vulgueu dir. Aquest projecte el vam desenvolupar entre l'any 2020 i l'any 24, o sigui, l'any passat el vam entregar, i el vam fer en conveni amb l'Ajuntament de Barcelona. Llavors, abans de passar una mica a plantejar quines són les directrius i els eixos centrals del projecte museogràfic, sí que m'agradaria plantejar alguns conceptes vinculats a aquest concepte que estem parlant tot el dia, que és el patrimoni dissonant o el patrimoni incòmode, que anomenem. Aquí teniu unes imatges del nostre meravellós Monumento a Colón. A la base del nostre gran, meravellós, la nostra gran icona de Barcelona, que és el Monument a Colón, veiem aquests elements escultòrics enormement humiliants i enormement problemàtics. Aquí estan una mica tamisats, podríem dir, per una mena de lona, una mena de xarxa, que fa que l'espectador no tingui un contacte directe amb aquest element que és pecaminós en si mateix. I nosaltres d'alguna manera hem arribat a identificar aquest concepte de patrimoni dissonant, posant aquest exemple i molts altres, com aquells espais o objectes altament significants perquè encara generen homenatge i són homenatge a la violència, a la misogínia, al totalitarisme, a la dictadura, a la violència, a la tortura. Són espais i centres i objectes que avui en dia continuen generant homenatge, honoren tots aquests elements absolutament negatius i nefastos, i que són problemàtics per una societat democràtica com en la que vivim, evidentment. Per tant, són el símbol d'aquells contravalors que podríem dir de la democràcia i els drets humans. Són en si contravalors de el que podríem dir són els nostres valors vinculats a la democràcia i als drets humans.
Però és que aquests objectes són pedres. Això és curiós, no són pedres. Són pedres tallades. No tenen vida pròpia. La vida els hi posem nosaltres. Llavors, la nostra contemporaneitat, des del Black Lives Matter, que aquest matí en parlava el Daniel Rico, aquell moment catàrtic d'arribar a estatuàries que ens incomodaven, ostres, fins que no van assassinar el Floyd, no va haver-hi aquell moment catàrtic. Què va passar una setmana abans? Aquells monuments no ens incomodaven? Eren els mateixos monuments, eren les mateixes pedres. Per tant, el problema no està en l'objecte petri, està en què li qüestionem nosaltres com a societat en aquest objecte petri. Què li estem preguntant, què li estem demanant, què ens afecta, què no ens afecta, perquè moltes vegades hem passat per aquí sense fixar-nos-hi. Moltes dècades hem passat per davant del monument a Colón i ni ens hem fixat. Per tant, en aquests objectes sí que hi veiem una gran potencialitat com a llocs pedagògics, llocs de debat, llocs de conflicte, però són altament potencials. Aquesta dimensió del seu potencial com a lloc per parlar d'alguns temes que ens afecten com a societat l'hem de tenir en compte. Per tant, aquesta obsessió que ens ha arrabassat des de fa 10-15 anys d'eliminar tot objecte que identifiquem que és un contravalor per a la democràcia i ser persones i societats iconoclastes, ja sigui des de la societat civil, ja sigui des de les institucions, perquè, cuidado, la iconoclàssia a Barcelona s'ha dut a terme des de les institucions, bàsicament. Doncs aquesta obsessió s'ha de posar una mica en qüestió. Jo crec que el Daniel Rico en el seu llibre ho fa, molta gent ho estem començant a contradir en el sentit d'això d'arribar a la memòria i d'arribar a objectes que ens pertorben, amb què ho substituïm. I moltes vegades no ho hem substituït amb res. Hem eliminat els objectes que ens pertorben i no ho hem substituït amb res. I això sí que em genera a mi una enorme incomoditat, una enorme dissonància. I sembla haver-hi una mica aquesta mena de procés dicotòmic entre o el derribo o el derecho a la eliminación total del totalitarismo, i parlo de dret, quasi de dret civil, s'agafa com una bandera, el dret a eliminar tot objecte que ens pertorba, com a dret. I a l'altra qüestió, a l'altre costat, aquesta visió dicotòmica d'aquest procés, tenim el dret al patrimoni. I és un dret, també. Clar, entre el dret al patrimoni i el dret a la iconoclàssia, què fem? Nosaltres ens hem plantejat això en projectes com el de Tortosa i en altres projectes, també aquí a la Model, i hem arribat a plantejar que es poden desenvolupar projectes o processos on hi hagi aquesta dimensió patrimoni i iconoclàssia. No tant patrimoni versus iconoclàssia, sinó patrimoni i iconoclàssia. Com ens ho fem una mica? Quins són els nostres eixos? Primer, la investigació abans de qualsevol interacció. La investigació, el coneixement històric, el coneixement dels moments memorials abans de qualsevol projecte d'intervenció. O sigui, pensem, reflexionem, investiguem abans d'actuar. Segon, el projecte no l'entenem com un resultat final. No l'entenem així. L'entenem com un territori de debat i de lluita, un territori de transgressió, un lloc on poder dibuixar i pensar quins són els futurs possibles, com a camp de batalla, com a territori de treball, no com a resultat final. Mira, arribarem aquí, perfecte, ja tenim la solució. No, no és una solució, són qüestions, són preguntes. La neutralitat no existeix. En contra absolutament de neutralitzar. Fixeu-vos, aquí en aquest projecte de la Model, quan vam arribar a parlar amb els arquitectes del masterplan de la Model, ells ens deien, sobretot l'espai públic, que sigui neutre, perquè hi haurà nens, hi haurà àvies, hi haurà persones, clar que sí. I nosaltres la nostra batalla allà va ser dir, no, la Model no serà mai neutra. I hem d'assumir aquesta no neutralitat. Això vol dir que hem de construir jerarquies, les jerarquies pròpies del totalitarisme, les hem de construir, hem de fer alguna cosa, amb gestos iconoclastes, per què no? Però allà està el patrimoni i hem d'assumir aquest repte.
I, finalment, entendre que la nostra resposta no és l'última resposta, que les següents generacions tenen les seves preguntes, que dintre de 30 anys hi haurà noves generacions que es voldrà fer les seves preguntes i no sabem quines són. Per tant, la nostra proposta, m'ha agradat molt la idea del Joschko Heysel, de dir que el millor projecte és fer debats i fer una museografia d'aquests debats i d'aquestes propostes d'artistes o d'arquitectes, però que es queden arxivades. I dintre de 50 anys hi ha noves propostes i noves idees. És meravellós, és un museu flipant, m'encanta. I que, per tant, el patrimoni dissonant en aquest sentit l'entenem com un never-ending process. És a dir, no acabarà mai, perquè sabem que aquest patrimoni, la Model, Colón, el que sigui, sempre generarà preguntes. Sempre. I nosaltres no tenim totes les respostes. Ens trobem en un espai dissonant, que és la presó Model. Ens trobem en un espai dissenyat per al control i la repressió, i això és enormement inconfortable. Evidentment, el Bentham, quan s'inventa tot això al segle XVIII, té un model de productivitat darrere d'aquestes noves arquitectures panòptiques i té un model de redenció i té un model de control i repressió. Per tant, són arquitectures que són modèliques perquè són un plus en relació a la situació nefasta de condicions humanes en les que es trobaven les persones en les anteriors presons, però com a concepte de disseny és enormement inconfortable, perquè és un disseny arquitectònic pensat per això, per controlar, per produir i per reprendre. Aquí es va represaliar, no només això, es va assassinar, es va executar, es va torturar a homes, a dones, a lliurepensadors, a comunistes, anarquistes, a transexuals, a homosexuals, etc. A dones, va ser presó de dones durant 10 anys. Per tant, aquí s'ha represaliat, s'ha torturat, s'ha executat a persones en aquest recinte on estem ara. Per tant, estem en una arquitectura enormement dissonant. També en el sentit que va ser un node d'una xarxa de repressió que estava construïda al llarg i ample de tota la ciutat de Barcelona. Barcelona va ser un gran espai de repressió, sobretot a la primera postguerra, a l'any 39-40 fins al 50-52. Era una xarxa completa, molt ben dissenyada, molt ben estructurada dins del territori i on la Model exercia d'un dels focus més importants. Per tant, era un punt dins d'una xarxa enorme de repressió. I, en aquest sentit, assumim el repte d'entrar en un espai amb aquestes característiques completament diferenciades de la resta d'espais. Aquell concepte del Foucault, estem en un espai completament diferenciat a nivell d'usos i funcions i conceptes de la resta d'espais, evidentment el tenim aquí. Com bé ja s'ha dit, s'inaugura el 1904, es tanca el 2017 i a partir de l'any 2017, imagineu-vos, estem al costat de Sants, estem en ple centre de Barcelona, hi ha una quantitat enorme de necessitats i de demandes ciutadanes que venen a convergir en aquest espai, que és la presó, en una de les àrees més denses, més contaminades de Barcelona. Llavors, quan es tanca la presó, aquí hi ha un munt de demandes ciutadanes sobre la taula i el que s'aprova l'any 2019-20 amb el pla urbanístic dissenyat per Forgas Arquitectes és un pla que intenta integrar d'una forma bastant intel·ligent, molt intel·ligent, per què no, el que és patrimoni arquitectònic, intentant no derruir cap element estructural de la presó, el panòptic amb les 6 ales, la part d'oficines i la part de tallers, no derruir res, i intersecar aquí dins tots els usos que vindran. Residència de la gent gran, aquí a oficines, institut, escola, guarderia, espai per joves, un espai de memòria com a equipament i també habitatge. Totes les 6 galeries, 5 de les 6 galeries, millor dit, tindran en les plantes superiors de la primera a la tercera habitatges de protecció oficial. D'acord? Per tant, tenim un passat molt llunyà,
tenim un present, que és el que tenim a la imatge inferior esquerra, i tenim un futur on s'intentarà, o el projecte preveu, fer coincidir les demandes ciutadanes de la vida diària, ja veieu que està ple de nens ara mateix aquí fora, i això està passant en un patrimoni dissonant, i aquesta dimensió memorial. Llavors això d'alguna manera haurà de coincidir. L'equipament específic memorial, el futur espai de memòria de la Model, s'ubicarà a la quarta galeria. És en una de les galeries on hem entrat amb la visita guiada. És la galeria vinculada als presos polítics. Aquí va haver-hi la majoria de presos polítics entre el 39 i els anys 60 van estar a la quarta galeria. I és l'espai específic que ocuparà íntegrament l'espai de memòria de la Model. Nosaltres plantegem un projecte en aquest espai, un projecte museogràfic. Primer vam fer el projecte museològic, després vam fer el projecte museogràfic durant aquests 4 anys de treball. Identificàvem el gruix d'elements a la quarta galeria, també a diverses àrees del panòptic, ho veieu aquí, i elements puntuals com, per exemple, la paqueteria, on va ser executat Puig Antic, o també elements com perimetrals més vinculats a el que serà l'antic mur de la presó Model. És a dir, que centrem el gruix d'elements en la quarta galeria i el panòptic, però també identificant alguns elements cabdals, altament simbòlics, al voltant de tota l'estructura de la presó. Des d'una perspectiva multiescalar, entenent que la presó té aquesta múltiple dimensió escalar des de lo local, que va ser aquesta presó en una xarxa de repressió metropolitana a nivell Catalunya, Espanya, entenent que tot el que plantegem a nivell de continguts ho plantegem des del punt de vista de la temporalitat, és a dir, mai hem pensat en aquest projecte treballar sobre exposicions permanents, mai. Sempre hem pensat en exposicions temporals, exposicions que inclús poden durar 6 mesos, un any, per què no? Exposicions llargues, però sempre temporals. Una mica fent referent a això que us deia, no? O sigui, les preguntes que ens fem avui poden estar ultrapassades per noves generacions, per noves preguntes o per noves investigacions que vindran. I un eix fonamental per nosaltres és aquesta intersecció interdisciplinària entre art contemporani, història i memòria. Fer un projecte molt, molt interdisciplinar. Per tant, identifiquem aquests 3 elements. El patrimoni original, penseu que en aquesta futura Model tot serà remodelat, tot serà reconfigurat a nivell arquitectònic, urbanístic, menys la quarta galeria. Per tant, dintre de 10-15 anys, ojalà això estigui ja construït, quan vingueu ho veureu tot diferent, no veureu murs, veureu verd, veureu vivendes on ara hi ha cel·les, però a la quarta galeria veureu el que ara veieu. I això és important, aquesta dimensió d'un vestigi original que es mantindrà en el temps. Per tant, el patrimoni per sobre del disseny museogràfic o el disseny museogràfic acompanyant el patrimoni. També enteníem que aquesta dotació de nous usos i continguts i significats és una mica el contrapunt, aquesta part d'iconoclàssia sobre els usos predissenyats, que recordem eren la redenció, la productivitat, la repressió i el control. Això ho hem de subvertir a través dels propis usos i dels propis significats que s'acaben dotant en aquest lloc. I finalment, en aquesta idea de sempre la investigació. Tots els arxius vinculats a la presó Model, que en són diversos, la majoria d'arxius documentals estan a l'Arxiu Nacional de Catalunya, podem dir que coneixem el 15% del material. O sigui, falta investigar moltíssim sobre tot el material documental que tenim sobre la Model. Per tant, no podem dissenyar per uns continguts que ara coneixem, hem de dissenyar per nous continguts que vindran o noves investigacions que ens il·luminaran. Ara us demano de fer un viatge mental, imaginari, ens situem al panòptic, com hem fet al cafè, on hem dinat, on hem fet el cafè, o si no heu estat durant el matí
Doncs el panòptic central, us demano d'estar allà i començarem la ruta pel nostre projecte museogràfic. Comencem al panòptic central. Aquí el que hem de fer és baixar al subterrani, que no està foradat. En teoria s'ha d'acabar foradant una última planta, una menys en el subterrani del panòptic, i aquí hi haurà el hall, la benvinguda del futur espai memorial. Aquí plantegem un ús mixte, polifuncional, entre auditori i espai d'exhibicions, espai d'exposicions. Llavors, com ho plantejàvem això? A part de ser un hall de benvinguda, d'entrada al futur espai de memòria de la Model, de la quarta galeria, plantejàvem que això també fos un espai auditori, un lloc on fer teatre, conferències, xerrades, etc., amb un mobiliari completament flexible, molt fàcilment retirable i que ens permetés aquests dos usos. Per un costat l'auditori i per l'altre l'espai d'exhibicions, on ojalà artistes de la talla del Horst Hoheisel, Doris Salcedo, Clemencia Echeverri, Antoni Muntades, jo què sé, 1.000 artistes interessantíssims que vinguessin a fer exposicions d'art contemporani i memòria, que és un dels territoris de l'art contemporani més interessants des del meu punt de vista, dels últims 50-100 anys, i que ojalà això fos també un espai d'exhibició. And we'd love this to be a space for high-level temporary exhibitions, to make it a space of continuous visits, so that the... General de Barcelona. Aquí ja ens endissem en l'òrbita de conèixer la història de la Model i entrem en un primer espai immersiu, un espai petit immersiu, on unes grans pantalles ens integren en aquestes 9 temàtiques vinculades a la història de la presó. Aniré una mica ràpid. A partir d'aquí entrem a un segon espai immersiu, estem encara en el sòtan de la presó, i ens endinsem en un territori que hem anomenat Barcelona Spaces of Memory, que és els espais de memòria no només de la presó, sinó aquesta xarxa de la que us parlava abans. Un lloc on poguessis entendre no només la història de què ha passat dins d'intramurs, dins d'aquests murs, sinó quina ha estat l'estructura en xarxa de la repressió a una ciutat com Barcelona, a través d'una gran maqueta, amb unes projeccions i unes cronologies que visualment t'acompanyin per entendre què ha passat al llarg de 100 i pico anys en una qüestió, en una perspectiva molt més metropolitana. Ens endinsem a les cel·les de càstig. Cada galeria, cada corredor, cada un dels 6 corredors, té en el subsol, avui mateix, 6 cel·les de càstigs. Veieu que el 6 és constant. El Vinyals i l'Estapà eren maçons. O sigui, aquí hi ha un tema que no entrem perquè no ens dona temps, però aquí hi ha temes simbòlics interessants. 6 cel·les de càstig existeixen avui en dia en el basament, en el subsol de cada una de les 6 galeries. Per tant, estant en el subsol hem vist ja algunes coses, seguim la visita, entrem a el que serà la primera aproximació a un espai original de repressió i de tortura. Aquestes cel·les de càstig. Penseu que qualsevol excusa era bona l'any 39, 40, 41, aquests moments més àlgids de la repressió, per aïllar la gent 15, 20, 30 dies en aquests espais. Aquí una museografia molt minimalista, testimonis, documentació històrica, que expliqui què passava, què podia arribar a passar en aquests espais. Pugem a la quarta galeria. La tipologia continua sent el que esteu veient i el que podem veure avui en dia, i aquí ens manteníem. Crèiem que la primera aproximació del visitant, del futur visitant, a la quarta galeria havia de ser exactament la que tenim avui en dia, poder transitar totes les cel·les i fer una visita lliure, tranquil·la, per lo que és la constant monotonia del dia a dia de la presó. També volíem aprofitar en aquesta planta 0 per identificar les característiques bàsiques dels diferents estats arquitectònics i de mobiliari i també de situacions d'amuntegament i pobresa
en algunes cel·les. Sabem, per exemple, que el 1904, quan es dissenya la presó, es pensa una cel·la, un pres, i hi ha un mobiliari molt específic. I tenim la hipòtesi que era obra vista més cal. Tenim aquesta hipòtesi, s'hauria d'acabar de referendar. Però fer una museografia molt afinada a les diferents períodes de la presó, però mantenint l'estructura tipològica. Pugem a la primera planta. La primera planta és molt important perquè ens connecta la quarta galeria amb el panòptic central a través del balcó. Tenim un balcó enorme que ens dona vista sobre aquesta futura plaça que serà el panòptic central. Aquí plantegem el contrari, d'arribar al màxim número de murs entre cel·les i ubicar aquí les exposicions temporals, sobretot d'ordre històric, vinculades a moments històrics de la presó o vinculades a tota la historiografia de la presó o altres temes molt vinculats a temes de control, repressió, etc. Per tant, un espai diàfan, obert, en cada una de les àrees i on poder exercitar aquest lloc de memòria viva, en canvi constant, amb exposicions potents, interessants, però temporals. La primera que proposàvem en aquest espai es deia la model en imatges, o es diu la model en imatges en el sentit de fer un recopilatori exhaustiu i molt, molt profund de les imatges que encara no hem vist de la model, que són molt interessants, i fer una mica un procés, diguéssim, transversal al llarg de tota la seva història a través d'elements molt visuals d'arxiu que ara mateix encara estan tancats en els arxius. Aquest espai us deia que tenia un vincle amb el panòptic. El panòptic té una dimensió simbòlica extraordinària. El panòptic és un disseny molt, molt ben fet per tal de controlar amb el mínim d'esforç. O sigui, és un disseny realment enormement potent i per això ens atreu tant, una societat com la nostra, plantejar projectes o dilemes en relació a aquest tipus d'arquitectura. Aquí plantejàvem un espai que li dèiem controlador central, amb aquesta idea de controlador central, que és una espècie de dispositiu que vinculava el conjunt de l'exposició amb 9 pantalles translúcides que ens recorren al llarg d'aquesta exposició de la planta 1 amb el panòptic central. I en el panòptic central, quan el visitant futur ja ha transitat per tota l'exposició, arriba al panòptic i es troba una taula enorme, digital, on ha de poder submergir-se en un material que es pot anar repositant constantment. O sigui, no està acabat. Vull dir, allà pot haver-hi tota la investigació última que es té sobre la model, o totes les bases de dades que s'han anat construint, o, com a mínim, els plantejaments bàsics d'aquestes 9 etapes historiogràfiques. I tot el material està allà a la disposició del visitant. I no només això, sinó que el visitant pot llançar imatges seleccionades en aquestes 9 pantalles. Per tant, part del contingut que ha vist anteriorment, aquest mateix visitant, ara és ell el que el controla. Hi ha un lloc de repressió i control, és un lloc on el visitant, la ciutadania, si em permeteu, pot controlar els continguts. Hi ha una subversió de forces. En aquesta mateixa primera planta trobem un lloc cabdal, interessantíssim, que és la Capilla Gitana, pintada per l'artista Helios Gómez, un artista d'avantguarda dels anys 20-30, gitano, feia aquestes coses meravelloses que veieu aquí dalt, i que el capellà de la presó el va obligar, si volia redimir pena, als anys 50, a pintar una capilla. Finalment, ell va optar a fer-ho, va pintar aquesta capilla i l'interessant és que les persones que va pintar eren presos represaliats companys seus. O sigui, les cares d'aquestes persones, d'aquesta capilla, eren gent, presos polítics, etc. Amb el temps, en plena democràcia, la nostra administració va optar, quan encara aquí hi havia presos, per pintar-ho, per tapar-ho, per censurar-ho, i ara mateix s'està restaurant aquest lloc, per tant serà evidentment un dels llocs de visitar d'aquesta presó, ojalà, en el futur.
I aquest nom, Helios Gómez, també l'utilitzem en caràcter d'homenatge i d'honor cap a ell i tots els artistes que van estar empresonats durant tota l'etapa. Sempre hi havia artistes empresonats que pintaven, que dibuixaven. En honor a aquesta dimensió artística anomenàvem Espai de Creació Helios Gómez, una àrea que ubiquem a la segona planta, que serà, esperem, un espai de residència artística, perquè creiem molt en què l'art, com a llenguatge, formes de nous llenguatges, pot aportar molt a les formes de transmissió social de la memòria. Això estaria integrat en un centre de documentació i una àrea perquè els estudiants que visiten la Model puguin treballar. Finalment, pugem a dalt, hi ha unes àrees abuhardillades, uns àtics, que s'utilitzaran o s'utilitzarien per oficines i una àrea que anomenem d'entitats memorialistes, que són totes aquelles entitats, sobretot de Barcelona, àrea metropolitana, que durant anys han reivindicat la memòria de la presó Model. Llavors, ubicar aquí tota una àrea per una mica conviure totes aquelles associacions, entitats que tenen a veure amb la memòria de la Model i la memòria en general. Amb això acabem i per acabar només comentar-vos res, l'estat de la qüestió és aquest projecte, són les recomanacions sobre la que es basa el projecte arquitectònic que ara s'està desenvolupant a nivell intern dins de l'Ajuntament. Per tant, hi ha una continuïtat i en aquest mentrestant, que és un mentrestant que té categoria de fase, perquè estem en ple mentrestant, han d'anar passant coses, en teoria han d'anar passant coses. Una de les reivindicacions que fem sempre és el posar en valor tot el material de grafitis que ara hi ha a les 6 galeries, fets tots ells per presos durant etapes molt diverses i que és un material que esperem que no es perdi, que sempre aprofito per reivindicar, que és un material que s'ha d'inventariar, s'ha de catalogar, s'ha fins i tot de convertir en algunes peces, són petites grans obres d'art i per tant en aquest mentrestant esperem que hi hagi una de les línies que sigui aquesta. Moltíssimes gràcies. Bé, doncs continuem amb la sessió amb Aida Reixena. Obrigado, Aida. Aida Reixena és museòloga, es directora del Museo Nacional Resistencia y Libertad de la Fortaleza de Peniche, es profesora visitante de la Universidad Lusófona de Humanidades y Tecnologías y miembro integrado del Centro de Historia del Arte e Investigaciones Artísticas Shaya, de la Universidad de Évora. Tiene un doctorado en Museología por la Universidad Lusófona de Humanidades y Tecnologías con la tesis Sociomuseología y Género, imágenes de mujeres en exposiciones de museos portugueses. Fue directora del Museo Nacional de Arte Contemporáneo, Museu de Chiado, de la Casa Museo del Dr. Anastasio Gonçalves, del Museo Francisco Tavares Proença Júnior, del Museo da Guarda y jefe de División de Cultura y Patrimonio Cultural del municipio de Odivelas. Es la presidenta de Minon Portugal, o sea, del Movimiento Internacional por una Nueva Museología. Obrigado, Aida. Obrigada, Ricard. Good afternoon, ladies and gentlemen. Molt bona tarda, senyores i senyors, estimats amics. Faré la meva presentació en castellà. Així doncs, si necessiten receptors per la interpretació, no dubtin en agafar-ne un. Así que yo voy a presentar el proceso de creación del Museo Nacional de Resistencia y Libertad, ubicado en la Fortaleza de Peniche, y cómo se ha musealizado la memoria de la represión fascista portuguesa. Solo para deciros, Peniche es una ciudad a 90 kilómetros al norte de Lisboa, situada junto al mar y que vive de la pesca, la industria conservera, el surf y el turismo. Tiene una población de 13.000 habitantes, así que creo que es pequeña, ¿no? ¿Cómo se muda? Ok.
El Museo Nacional de la Resistencia y Libertad es un museo de la memoria de la resistencia al fascismo portugués que desarrolla su actividad, por un lado, recogiendo testimonios y experiencias de vida de los hombres y mujeres que lucharon por la libertad y la democracia en Portugal durante la dictadura que prevaleció entre 1926 y 1974. Y por otro, valorando el espacio arquitectónico de la prisión y de la fortaleza de la antigua prisión política del régimen. Instalado en la antigua cárcel del Fuerte de Peniche, antigua prisión política para hombres, mayor símbolo de la represión salazarista y al mismo tiempo uno de los exponentes de la resistencia por la libertad. Ha sido creado el 27 de abril de 2017, inaugurado el 27 de abril de 2024, el año pasado. La fortaleza de Peniche, conocida localmente como El Fuerte, a causa de lo que están viendo, el Fortín Redondo, es monumento nacional desde el 38 y es testigo de innumerables historias y recuerdos relacionados con los últimos 500 años de la historia de Portugal. Fue utilizada varias veces a lo largo de los siglos como prisión política. Es una fortaleza de planta abaluartada, poligonal, irregular, que está rodeada por un foso de agua en la frente terrestre y un acantilado rocoso en el frente marítimo. Construida en parte por los españoles durante la ocupación del país entre 1580 y 1640. Con el museo se potenciaron los espacios de la fortaleza y se puso a disposición del público todo el recinto amurallado, su plaza de armas, la capilla de Santa Bárbara que están viendo, el Fortín Redondo que hemos visto, las casamatas, que no sé decirlo en español, pero creo que será parecido, ¿sí? Y el patio de la cisterna, que es este espacio amplio, que tiene una cisterna por debajo y que sirvió de patio de presos durante la prisión. El régimen fascista portugués nació en el 26, creó en 34 el depósito de prisioneros de Peniche, que ocupó inicialmente el antiguo cuartel de las guarniciones militares de la fortaleza. Las condiciones eran deplorables, pero los prisioneros podían moverse por la fortaleza, tomar aire, comer en la plaza de armas. En otras palabras, no había un régimen de encarcelamiento celular. Era una prisión política, pero sin encarcelamiento celular. En 54, todo cambió con la creación de la prisión del Fuerte de Peniche, como está en la foto, y la construcción de los actuales pabellones según un plan de las prisiones de alta seguridad norteamericanas. Que parece grande, que esto es un paréntesis, pero que es muy pequeña comparada con la Model, que tenía solamente una capacidad para 150 prisioneros. Con el proyecto del arquitecto Rodrigo Lima, arquitecto del régimen y director del Servicio General de Establecimientos Penitenciarios, la prisión pasó a constar de celdas con capacidad para una persona, para 6 personas y para 11 personas. Son estos los pabellones con el aspecto que tiene actualmente, con la plaza de armas militar y con el locutorio que se ve al fondo. El régimen celular obligaba a los presos políticos a permanecer aislados en sus celdas entre 20 y 21 horas al día, y los reclusos de cada piso no podían hablar con los otros de otros pisos o pabellones. Aquí está un aspecto de las celdas colectivas y del comedor, las celdas colectivas y un aspecto del interior y del comedor, porque cada piso tenía un comedor. Los presos no podían hablar unos con los otros, ni podían compartir la comida unos con los otros. Del proceso de musealización de memoria con la creación del Museo Nacional de Resistencia y Libertad, nosotros destacamos la construcción del memorial, una pieza escultórica con los nombres inscritos de los antiguos presos políticos. Las palabras de António Borges Coelho, poeta, historiador y preso político de Peniche, encabezan un monumento y dice: nombrad todos los nombres, uno por uno. Lucharon y resistieron. La libertad guarda la memoria de ellos en los muros de esta fortaleza. Este memorial, que es otro paréntesis, es una pieza fundamental porque a los presos
Los presos políticos que aún están vivos, muchos, los que han sido libertados el día de la Revolución del 74, aún muchos están vivos, y que ellos querían un memorial con los nombres que les identificaran. No decir memorial a los presos, punto. No, querían decir como este señor, Manuel Quintero Gómez, que ha muerto el pasado lunes. Me han dicho, estaba en el hotel cuando me han dicho, Manuel ha muerto. Que así se va perdiendo más un testimonio, un hombre de la resistencia. Y así que para nosotros es un orgullo muy grande de tener este memorial con todos los nombres que pasaron por la cadena de Peniche, no por todas las otras cadenas políticas del régimen, que eran decenas, en Angola, Mozambique, Cabo Verde, Guinea, por todas partes, en Portugal colonial. Otro lugar musealizado de la prisión es el locutorio, que no le traducí, que en portugués se dice parlatorio, la sala donde los presos recibieron la visita de sus familiares y donde aún se sienten intensamente las emociones activadas por el contacto con las rejas y los vidrios que impedían el contacto entre presos y visitantes. Lo mismo que hemos visto acá. Pero este era el solo locutorio, no había ningún otro. Así que la gente aún llora cuando entra allí. En los antiguos pabellones de la prisión se presenta la llamada exposición de larga duración, intitulada Resistencia y Libertad. Es en el pabellón C, piso 1, donde anteriormente se encontraba la enfermería de los presos y la sala de guardias penitenciarios, donde se alberga esta exposición. Este espacio se transformó en galería de exposiciones, requiriendo un cambio importante en el espacio arquitectónico, completamente transformado. De los espacios penitenciarios musealizados cabe destacar el nuevo secreto, que era la celda de castigo o celda disciplinaria, ubicada en el pabellón D, único lugar donde se encontraron inscripciones parietales legibles, aunque datan del periodo revolucionario de 74-75. Los presos políticos no escribían en las paredes porque eso iría a aumentar su encarcelamiento. Así que no hay inscripciones, que a veces nos pregunto dónde están las inscripciones de los presos. No las hay, que son estas después de la revolución democrática. Nosotros usamos las palabras de Eaton cuando se refiere a las cadenas políticas como objetos de testimonio, porque preservan la memoria de un régimen represivo, pero también son un monumento a la resistencia y un memorial a las víctimas de ese régimen. Sabemos que cuando los presos políticos desaparezcan, la prisión de Peniche seguirá dando testimonio y hablando por ellos. Estáis viendo el patio de la cisterna, el pabellón C y las construcciones en, ¿cómo se dice? ¿Hormigón? No, sí. Que son las nuevas construcciones para las accesibilidades. Los elevadores, ¿cómo se dice? Elevador. Ascensor, para el ascensor y las rampas de accesibilidad son lo único que hemos construido. A partir de mi análisis, espero que esté bien traducido, ¿se dice disputas? Sí. ¿No? Sí. A partir de la lectura y análisis del proceso de creación del museo, de mi lectura como museóloga y del seguimiento de este proceso, yo identifico la existencia de varias posiciones contrapuestas que podemos considerar como disputas respecto a las memorias de la resistencia, disputas que son políticas, sociales y culturales. Las he organizado estas disputas de memoria en 3 niveles. En primer lugar, el destino a dar a la prisión. Para algunos, la solución ideal sería transformar la antigua prisión política para instalar allí un hotel. El proyecto existía. Esta intención entra en conflicto con la voluntad y exigencias de quienes defendieron la preservación del lugar como memoria de la represión ejercida por el régimen y la resistencia al mismo. Para otros existía una solución mixta que combinaba la instalación de un museo y de un hotel. Otros estaban divididos sobre el tipo de museo a crear y muchos criticaban un museo dedicado únicamente a la resistencia. Esta diversidad de opiniones sobre el destino a la fortaleza prisión se refleja en las diferentes propuestas sobre el tipo de museo a crear. Un museo del fascismo ha sido una propuesta de 77. El Museo de la República y Resistencia también del 77.
el Museo de la Historia de la Fortaleza y de la Historia de Peniche. Museo dedicado a las actividades de Peniche como la industria conservera, la construcción naval. Un museo y un centro cultural y finalmente un museo de la resistencia y libertad. Todas estas propuestas han estado encima de la mesa de trabajo. Finalmente, en 2017, 43 años después del 25 de abril de 74, la Revolución de los Claveles, el Consejo de Ministros propuso la creación del Museo Nacional Resistencia y Libertad y el Gobierno aprobó su creación, 43 años después de la Revolución. En segundo lugar, en el proceso de creación del museo identificamos diferencias de opinión y diferencias conceptuales al respecto del proyecto arquitectónico que reflejan la disputa por las memorias. Me acuerdo de Víctor, que ha hablado de eso en su museo, principalmente aquellas relacionadas con la preservación o la destrucción de elementos arquitectónicos de la prisión. El proyecto ganador del concurso público corrió a cargo del estudio AR4 de la ciudad de Évora y el concurso definía lineamientos generales que debería cumplir la intervención. Al tratarse de un monumento nacional, la intervención debe dialogar con lo existente, manteniendo la integridad y conservación del edificio, permitiendo la apreciación, interpretación y musealización de los espacios del museo. Efectivamente, el proyecto arquitectónico cumplió estos objetivos, pero hubo diferencias profundas entre la comprensión de lo que se consideraba fundamental preservar y de lo que se podría cambiar. Es decir, se nota la existencia de diferentes concepciones del patrimonio entre las partes involucradas en la ejecución del proyecto. Por un lado, las concepciones del estudio de arquitectura, por otro, las concepciones de los técnicos patrimoniales pertenecientes a la Dirección General del Patrimonio Cultural, que a la altura tutelaba el museo. El proyecto arquitectónico preveía el derribo de algunos elementos de la prisión para dar paso a grandes espacios, como hemos visto, para recibir a los visitantes y organizar el circuito turístico y la circulación de los públicos. Aunque esta opción de demolición se refiere a espacios que ya habían sido alterados en usos anteriores de los edificios, la opción podría haber sido reconstruir el edificio, devolviendo la prisión a su estado original. La opción final fue derribar, manteniendo marcadores de identidad en los espacios, que permitan al visitante comprender y para memoria futura cuál era la función original del espacio. La opción general de la tutela respecto al inmueble fue mantener las características esenciales del edificio, pero permitiendo cambios para la instalación del museo. Esa opción se entiende desde el punto de vista de la museología por el tipo de museo creado, Museo Nacional de Resistencia y Libertad, y no el Museo de la Prisión Política del Fuerte de Peniche. Si esto hubiera sido la opción, probablemente la opción hubiera sido conservar los elementos arquitectónicos todos y reconstruir aquellos que habrían sido destruidos con el tiempo. La opinión de los antiguos presos políticos sobre este tema fue muy clara, que el museo solo se creó porque allí había una cadena política del régimen y allí habían estado encarcelados millares de hombres. En ese sentido, había que preservarlo lo más posible. Sabemos que en otras situaciones de preservación de memoria asociadas a espacios de sufrimiento, la opción ha sido preservar estos lugares a veces congelándolos en el tiempo para que sigan hablando por las víctimas cuando éstas desaparezcan. A pesar de esta diferencia de opiniones, la gran mayoría de la cárcel del Fuerte de Peniche se conserva, a excepción de 2 pisos del pabellón C, un piso modificado para la construcción de la recepción del museo y otro para la construcción de la galería de exposiciones de larga duración que hemos visto en la foto. Y, en tercer lugar, un tercer nivel donde sentimos disputas sobre la preservación de las memorias de resistencia se refiere a los contenidos museológicos y aspectos museográficos. Para elaborar el programa museológico y guía de contenidos, el Ministerio de Cultura designó al SICAM
un comité de instalación de contenidos y presentaciones museológicas. Los documentos producidos por la comisión definen respectivamente el objetivo del museo y la forma en que se ocupan los espacios, la secuencia temática de los contenidos a presentar. A su vez, los contenidos expositivos, quiero decir las imágenes, los documentos, los objetos, fueron elaborados y seleccionados por el Instituto de Historia Contemporánea de la Universidad Nueva de Lisboa y por la Oficina de Estudios Sociales del Partido Comunista Portugués. Para controlar la instalación de los contenidos y la ejecución del museo, el Ministerio de Cultura creó un otro comité de ejecución del Museo de Peniche. Si bien los distintos equipos de trabajo de estas comisiones están integrados por miembros de diversas áreas disciplinarias, desde el punto de vista museológico y desde mi propio punto de vista, no puedo decir que el museo fue construido utilizando una metodología participativa. Como museóloga no puedo decirlo. La comunidad de Peniche no fue escuchada y la población nacional tampoco. Estos son contenidos de la memoria histórica que están viendo. No hubo discusión pública alargada de los contenidos propuestos, no se creó ningún foro para recoger propuestas de la sociedad, no hubo un amplio debate público que, en mi opinión, habría sido positivo. La comunidad escuchada y con plena legitimidad fueron los antiguos presos políticos. Eso sí que lo fueron. Estamos viendo contenidos presentados en la exposición. Es cierto que se ha dado prioridad a las experiencias, memorias y relatos de los presos políticos que participaron en la construcción de los contenidos, pero sería necesario extender, en mi opinión, esta escucha a un grupo más amplio y, por tanto, socialmente más representativo. Esta opción de trabajo tiene consecuencias en la exposición que estamos viendo y en el discurso expositivo adoptado, porque cuando miramos la exposición del museo percibimos dos niveles de lenguaje. El registro histórico, historiográfico, hecho por historiadores, con discurso histórico, cronológico, impersonal, objetivo, como las imágenes que estoy presentando, pero hay un otro nivel que es personal, que es subjetivo, que es íntimo, basado en los recuerdos de antiguos resistentes y presos políticos, como ese que estoy entrevistando, y por eso impreciso, por las distorsiones de la memoria personal, pero mucho más interesante. Este es el profesor Fernando Rosas, que es un profesor muy importante en Portugal, profesor de historia, historiador, que también ha estado preso en la cárcel. Estoy entrevistando al profesor Antonio Borges Coelho, un otro historiador y también preso político de Peniche. Yo vengo defendiendo que la creación del Museo Nacional Resistencia y Libertad en la Fortaleza de Peniche se basa en una demanda popular surgida en el 25 de abril de 74, en el Día de la Revolución. Entre la población que se reunió en la puerta de la fortaleza, esperando la liberación de los presos políticos, que ocurrió el 27 de abril, es por eso que el 27 es una fecha muy importante para el museo, porque es el día de la liberación de los presos políticos del cárcel, es por eso que hemos inaugurado el museo en el 27 de abril y no el 25. Entre la población se podía leer un cartel que decía: Peniche exige fuerte para visitar y no para quedarse. Este fue el comienzo de un movimiento social, popular, que solo se concretaría el 27 de abril de 2019 con la apertura parcial del museo, que marcó públicamente y políticamente el compromiso irreversible de instalar esta entidad museística en la fortaleza. Después de esta primera expresión de la voluntad popular de apropiarse del antiguo espacio carcelario y de la fortaleza como espacio de memoria, sucedieron otros momentos exigiendo la creación de un museo sobre la resistencia al salazarismo-fascismo, que no lo voy a contar todo porque es muy largo, pero en 76, en 77, en el 82, movimientos han exigido la creación de museo.
pero cuando en 82 el Ayuntamiento de Peniche toma conta del lugar y crea un museo municipal con un núcleo dedicado a la resistencia, la idea de un museo nacional se olvida durante mucho tiempo. Pero en 2005, en 2005 un hecho ocurrido en Lisboa fue decisivo para reactivar la demanda popular sobre la creación del museo en la fortaleza de Peniche. En febrero apareció en prensa y televisión la noticia: sede del PIDE transformada en condominio de lujo. PIDE era la policía política del régimen. PIDE, Policía Internacional de Defensa del Estado. Y que la sede, el edificio donde ellos trabajaban, se ha transformado en apartamentos de lujo. Se ha destruido todo para hacer casas, ¿no? La sede era el lugar donde se torturaban los presos que iban para Peniche después presos. Era el lugar de la tortura, lugar donde se hacían los interrogatorios y que ha desaparecido. Fue durante estos hechos relacionados con la destrucción de la sede de la PIDE en Lisboa que surgió la asociación NAM, No Apaguen la Memoria, una iniciativa de ciudadanos que protestaban contra la transformación de esa propiedad en un condominio de lujo, con la consiguiente destrucción de las memorias de la represión, que ha surgido la URAP, Unión de los Resistentes Antifascistas Portugueses, que surge para reivindicar la preservación de las memorias de la represión de la resistencia portuguesa y la creación de un museo en Peniche, que surge un movimiento de antiguos presos y familiares y amigos para la preservación del cárcel de Peniche. También el MINOM, el Movimiento Internacional por la Nueva Museología, hizo una petición en favor de la creación de un museo, porque el temor de la destrucción de Peniche, de la prisión de Peniche, se confirmó. En 2005 era simplemente un temor, pero en 2016 el gobierno en febrero incluso la fortaleza de Peniche en la lista del programa Revive, que incluía varios monumentos históricos para ser concesionados a privados para allí instalar una unidad hotelera, que conduciría inevitablemente a su alteración y el consiguiente borrado de la memoria del lugar. 2016. Esto provocó el surgimiento de varias acciones de toda esta gente que he mencionado, de presión social para crear espacios de memoria en lugares asociados a la represión y resistencia al régimen. Y también para mostrar el shock y la indignación ante el anuncio del gobierno de que pretende otorgar concesiones privadas al fuerte de Peniche. En noviembre del 16, ante la presión social del fuerte, la fortaleza de Peniche fue eliminada de la lista del programa Revive, que ha sido una victoria, debido a la polémica que suscitó, lo que llevó a la Asamblea de la República a defender la recalificación, conservación y adaptación a museo. Estas sucesivas olas y movimientos y demandas a favor de la creación del museo por la preservación de la memoria de la resistencia nos dan el sustento para afirmar que este es probablemente el único del universo de los 15 museos nacionales de Portugal, solamente 15, nacido de demandas sociales. Pero el Museo Nacional, y termino con estas cuestiones que son solamente 3, el Museo Nacional Resistencia y Libertad plantea cuestiones y dudas desde la perspectiva de la museología, de las políticas de memoria pública. La primera es preguntar por qué el museo abrió solo 50 años después de la Revolución de abril de 74. Yo no sé por qué, no lo sabemos, eso demanda una investigación, creo yo. La primera pregunta es preguntar por qué. La segunda cuestión se refiere a la posibilidad de normalización de la memoria de la violencia de la represión desde el momento en que se institucionaliza en el museo. Y pregunto, ¿cuándo musealizamos la violencia de la dictadura, el museo sigue siendo un espacio de resistencia y demandas, un lugar de cuestionamiento, o se convierte en el lugar de la narrativa oficial sobre esta violencia? Para evitar esta normalización, el museo debe estar abierto a múltiples y diversos enfoques sobre la dictadura y resistencia de que Nuria ya habló.
múltiples enfoques, para ser un espacio de reflexión que evite la monolitización del discurso, ya sea sobre la represión o sobre la resistencia. Ambas tomaron formas plurales. Podemos preguntarnos qué resistencia se está preservando. En tercer lugar, la experiencia nos dice que existe un desfase muy grande entre lo que se planea hacer y lo que realmente se hace. Si el museo fue creado para dar voz a los antiguos presos políticos y a la resistencia, la opción museográfica y el proceso de musealización de las memorias de resistencia se acercaron al discurso historiográfico, dejando en segundo plano los testimonios individuales. Esta continúa siendo mi opinión como museóloga. Y preguntamos, ¿qué testigos conserva el museo? ¿A quién representa? ¿Quién se siente representado y quién se siente excluido? Siendo un museo nacional y por tanto de propiedad estatal, la producción de la memoria debería ser de iniciativa y propiedad estatal o al revés de iniciativa civil en el sentido social. Yo no tengo respuestas. Creo que las respuestas a estas preguntas probablemente llegarán con el tiempo, con la investigación y la distancia de los hechos históricos que discutimos y que presentamos. El museo es esto, es el pasado, es el presente, con la gente mayor visitando a la exposición, con niños visitando a la exposición. Para nosotros es una felicidad tenerlos. La niña con el clavel rojo, que es el símbolo de la libertad en Portugal. No sabemos si tenemos las preguntas, tal vez sí, tal vez no. Y es eso. Gracias por oírme. Muchas gracias, Aida. Vamos con el siguiente y último ponente de la tarde. Él es Manos Avgeridis. I'm sorry if I said it wrong. It's not. He's a historian and director of the... Historiador i director dels arxius contemporanis d'Aski. A Grècia té un doctorat en història per la Universitat d'Atenes, on també ensenya història del segle XX. Coautor de la segona vida de la resistència nacional, pràctiques de reconeixement i exclusió, co-creador del documental interactiu A Great Adventure, Recognition of the National Resistance. També és comissari històric de l'exposició 1974. Atenes celebra la seva llibertat al juliol d'octubre i octubre 2025. Coorganitzat pel municipi d'Atenes i Aski, i membre del comitè coordinador del projecte de recerca Dones i Resistència, configurant les narratives de la resistència femenina a Europa, dirigida per la Universitat Autònoma de Barcelona. Entre el 22 i el 24, la seva recerca se centra en la Segona Guerra Mundial, Grècia de la postguerra, historiografia política de memòria i cultura històrica. Moltes gràcies. Tens la paraula. Thank you. Moltes gràcies. No calia llegir tot el currículum. Gràcies, Ricard. I gràcies també per la vostra amable invitació. Estic molt content d'estar aquí. Com ha dit el Ricard, Aski col·labora amb l'Eurom des de fa temps, però fins ara no havíem tingut l'oportunitat de participar en les conferències com altres companys. Estic molt content d'estar aquí i aprendre sobre els vostres projectes també i la feina que feu. A la meva xerrada m'agradaria reflexionar sobre la meva experiència personal i l'experiència col·lectiva també dels arxius de història contemporània d'Aski el 2024 i també els dilemes i les preguntes que comporta el procés d'organitzar una exposició històrica periòdica a Grècia. Parlarem de l'exposició periòdica i no la temporal i no la permanent al centre del que era l'antiga seu a Atenes, que era una unitat d'interrogatori de la policia militar grega durant els anys de la dictadura militar
a Grècia entre el 67 i el 74. Per tant, l'any passat, el 2024, va ser un doble aniversari per Grècia. 50 anys des de la caiguda de la dictadura i la transició a la democràcia, al juliol de 1974, amb altres membres de la taula rodona compartim la transició a la democràcia, més o menys contemporània, fa 50 anys, i d'altra banda, a veure si m'aclareixo amb el punter, l'aniversari dels 80 anys des de l'alliberament d'Atenes, de l'ocupació nazi a l'octubre del 44. En aquest context, ASCI va ser convidada per l'organització del Consell Tecnòpolis del municipi d'Atenes a comissariar l'exposició que després va ser 1974. 44-74, Atenes celebra la seva llibertat. Dissenyar el context, el concepte i l'estructura, fer recerca d'arxius i proporcionar la majoria de material de les seves col·leccions, completant-la amb materials procedents d'altres arxius, com l'estat general dels arxius, l'arxiu audiovisual del grup hel·lènic, de la corporació, els arxius de nivell parlamentari, el Museu Jueu i la Galeria Nacional, i d'altres. Com segurament sabreu, i ha estat excel·lentment explicat per la primera ponent, la Núria, les exposicions històriques tracten d'historiografia de memòria col·lectiva, història col·lectiva i historiografia pop, però mai són neutres ni evidents. Reflecteixen opcions, cultures històriques i alhora estan protegides per narratives històriques i també per debats actuals. Per tant, l'estructura de l'esdeveniment combina amb l'opció del lloc. Parla des del principi de les característiques de l'exposició. Primer, organitzada per la ciutat d'Atenes, sobre la ciutat d'Atenes, centrant-se en dos moments clau de la seva història moderna. L'èmfasi per part del municipi d'Atenes en la commemoració dels dos moments històrics, no només la transició a la democràcia, era el 50 aniversari, amb la celebració oficial, però també l'aniversari més complex de les operacions de 1944, que no van marcar el final de la guerra a Grècia, però que van ser seguits de la guerra civil. Aquesta opció no estava exenta de relació amb un canvi polític progressiu en el paisatge polític de la ciutat. Tot això va passar durant les eleccions municipals del 2023, quan un candidat desconegut del Partit Socialdemòcrata va aconseguir una victòria sorprenent sobre el candidat d'extrema dreta, en part gràcies al recolzament de l'esquerra durant la segona volta. Un entorn polític que té importància en els esdeveniments culturals, sobretot a la ciutat. Segon, la decisió d'anomenar ASCI no només com a proveïdor de material d'arxiu, sinó com a principal dissenyador d'aquesta exposició, reflecteix de manera conscient o inconscient la direcció
cap a la qual va l'exposició, amb participació pública, amb espai i resistència, i no basada en política o en figures polítiques, decisions governamentals, reconciliacions, ni el paper dels grans poders, etc etc. Perquè ASCI, l'arxiu contemporani que presentem avui, és una organització relativament petita, sense ànim de lucre, entitat sense ànim de lucre, però, sens dubte, es tracta de l'arxiu més important de Grècia dedicat als moviments polítics i socials del segle XX. Té més de 30 anys d'història i conté centenars d'arxius, milions de documents relacionats, sobretot però no exclusivament, amb la història dels moviments polítics, la història de l'esquerra, però no només de l'esquerra al segle XX. Per tant, ASCI és un arxiu obert contemporani. Següent diapositiva. I alhora és un hub de història pública. Tenim projectes temàtics, exposicions, debats públics, seminaris, tallers històrics, podcast, etc. El tercer element que defineix aquesta exposició és l'elecció de on es faria aquesta exposició. Atenes, aquest espai funciona com a espai expositiu i està en un edifici que formava part d'un complex de la unitat d'interrogació de la policia militar d'Atenes, que servia com a seu de la policia militar, i darrere hi ha una estructura bessona que alberga les oficines d'interrogatori i les cel·les de detenció, un lloc on es van executar tortures durant la dictadura. El personal militar i civil va ser interrogat en aquestes premisses i torturat i després enviats a l'exili o a tribunals militars. Era una unitat de transferència i interrogatori. Per tant, aquest espai, avui en dia, que està entre aquest centre d'exposició, està a les mans d'aquest edifici i alberga el Museu de la Resistència Dictatorial. Tenim altres 2 edificis més, com a part d'aquest complex, que són diferents, però idèntics entre si, i un diferent és el Latharius Venizelos Museu i l'altre està totalment abandonat. Per tant, el museu serveix com a centre de memòria històrica amb les sales d'interrogatori i té també una petita exposició de documents fotogràfics, diaris, etc. L'altre edifici, que és idèntic, és tot el contrari. S'ha transformat en un espai expositiu modern contemporani i una secció d'aquest edifici alberga les oficines de l'Organització Cultural Municipal. Per tant, dins del Centre Artístic Municipal d'Atenes, on es va celebrar aquesta exposició, no hi ha petjades visibles, històriques, d'aquest aspecte històric. De fet, es tracta d'un espai totalment en blanc. Jo no parlaré massa dels altres 2 edificis, però sí diria que el fet que aquest tercer edifici és un museu que ara està tancat per ser renovat durant molts anys, i això dona una altra capa
històrica a aquest espai. I no és l'única capa que existeix. Ja he esmentat 3, però sí que hi ha altres. El Ecelus o Encelus va ser probablement el polític grec més conegut de la història, no només del segle XX, i és representatiu que l'aeroport d'Atenes tingui el seu nom, si arribes amb avió. I es refereix al període de la Primera Guerra Mundial. Estem parlant d'un tercer període de temps. Per tant, dels 4 edificis des del 97 han estat declarats un monument preservat, requerit protecció especial i es refereix a la dictadura fins al 74. Per tant, aquesta estructura forma part d'un parc urbà, muntanya, a les afores del centre de la ciutat i per decisió oficial el 97 es va anomenar el Parc de la Llibertat. I aquest parc, sobretot des de la pandèmia del Covid, s'ha convertit en un jardí i un centre de reunió popular, sobretot pels joves. Per molts visitants, el significat històric del parc és força desconegut. De fet, degut també a que aquests edificis estan a la part superior del parc i no cobreixen tot l'espai del parc. Moltes persones que arriben al parc poden anar cada setmana sense arribar a veure aquests edificis o conèixer el seu significat històric. Es tracta d'un lloc històric designat com a monument històric d'un període concret. Conté múltiples capes de memòria històrica, funciona com un espai públic viu, vibrant i alhora està envoltat de fites històriques importantíssimes com el concert, l'hospital i l'ambaixada dels Estats Units. Tot això era propietat de l'exèrcit, instal·lacions militars en el passat. A partir d'aquestes condicions, comencem amb 3 qüestions principals. I alhora ens enfrontem també a una limitació, a un període de preparació de menys de 2 mesos i mig abans de la inauguració. Primer, tot i que l'espai disponible per nosaltres era només un dels edificis del complex, l'espai artístic de la ciutat, ens preguntem com podem crear una exposició que de manera orgànica s'integrés i destaqués el paisatge del parc com a lloc de memòria i espai públic. L'objectiu era que l'exposició funcionés com a esdeveniment cultural amb una referència clara al parc i la seva profunditat històrica, que, com he dit abans, és relativament desconeguda pel públic. Segon, quin tipus de materials i quants materials inclouria aquesta exposició, que ens portava a la pregunta més important, quin seria el concepte d'aquesta exposició. Volíem que expliqués una història i que tingués una narrativa específica. A la meva opinió, a Grècia el principal problema d'aquestes iniciatives amb exposicions periòdiques històriques és precisament la manca de narrativa en el seu contingut. I això és molt diferent al de les exposicions d'art. Normalment
no expliquen una història, però sí que presenten una col·lecció de materials i documents, com més millor, sense un fil argumental clar, o sense seccions i estructures estructurades entorn a la narrativa estereotipada. I és un gran problema a Grècia en molts dels museus de la resistència que existeixen arreu del territori grec. Normalment, aquests museus no són gaire actius i no hi ha canvis des del moment que es van crear, fa moltíssims anys. No hi ha hagut cap historiador, ni museòleg, ni ningú que hagi creat l'exposició, sinó que ha estat organitzada per les associacions de lluitadors de la resistència i no hi ha canvis. I és el cas també del Museu contra la Dictadura, que està en una altra ubicació. Al mateix temps, un repte clau va ser conceptualitzar i vincular conceptualment aquests dos moments històrics diferents, l'alliberament al 74 i la transició a la democràcia. Estàvem construint dues exposicions en una. Per tant, la decisió que vam prendre en relació a l'exposició i el concepte es basava en una premissa molt senzilla i era la de crear una exposició històrica sobre la joia, sobre la celebració, celebrar l'alliberament amb un concepte que es basa en aquesta celebració i per fer-ho en un lloc històric de patiment. Centrar-se en el moment de victòria, de joia, de liberació, de participació, marxes en l'espai públic, d'un moment de joia que no només connecta els dos esdeveniments històrics, sinó que també ens ajuda a entendre la història. Una joia que està interconnectada amb moltes emocions paral·leles. No és només moment de joia, una explosió d'emocions en el moment de quedar alliberats dels nazis, inclou joia, alegria i pena també pels esdeveniments succeïts. Per la pèrdua de vides humanes, per les condicions de l'ocupació que deshumanitzaven l'existència, inclou també alleujament, esperança, temor, por del futur, unitat i sospita de la persona que tens al costat, tensió, odi, ira. Tot això volíem que sortís en l'exposició, però centrar-se en aquell moment de celebració. D'altra banda, la caiguda de la dictadura també va ser un fet que es va celebrar als carrers, però es va donar simultàniament i en part degut a la invasió turca de Xipre i l'ocupació de la meitat de l'illa per part de l'exèrcit turc. I aquí també hi havia emocions mixtes, emocions de joia i de dramatisme, centrant-se en el moment de la victòria i l'alegria. En la meva opinió no només té un significat polític i social, sinó metodològic, que ens ajuda a pensar en el passat i per extensió en el present, més enllà de les narratives predeterminades i sense el cinisme que ve sabent què és el que va seguir. Ens convida a considerar l'eventualitat i el valor de l'activitat o l'acció humana intencionada. Ja saben que el segle XX sovint es descriu com el segle de la desil·lusió, de la derrota o la desfeta, però la desil·lusió no és una inevitabilitat històrica, sinó que està estretament vinculada a les expectatives, a les lluites col·lectives i al moment en què l'horitzó
de possibilitats és ampli. L'exposició té com a finalitat destacar els materials produïts precisament en aquells moments quan tot semblava possible, amb un èmfasi en les persones, en el paper i en les emocions d'alegria d'aquests moments. I aquest enfocament ens permet, en la meva opinió, presentar materials de moments temporals diferents i de diferent mena, i el que és important, proposar una narrativa alternativa del segle XX, que vagi més enllà del to dominant, com a mínim a Grècia, de sacrifici i derrota o desfeta, i passar a una lectura que posa al centre l'agència humana, la iniciativa política i els ciutadans de peu com a força motora històrica. I tinc un curt vídeo d'1 minut, si es reprodueix, per donar-los un exemple d'aquesta exposició i de l'ambient que s'hi respira. Bé, tampoc diré que aquesta idea fos del tot innovadora, ni que aquest raonament que he descrit es traduís en una exposició sense fall. Però el que sí que vull enfatitzar és que en la mesura que hem aconseguit l'objectiu no ha estat només gràcies a l'equip d'arxivistes i historiadors. Es deu 100% als altres grups amb els que hem col·laborat, els grups de museòlegs. Hi havia 2 museòlegs i 2 arquitectes. Els museòlegs van traduir la idea general en una narrativa visual, van avaluar els materials d'una manera molt diferent a la que acostumaríem a avaluar-la, i a vegades era frustrant perquè descartàvem materials que a nosaltres ens semblaven molt importants però que per ells no explicaven res, amb criteris diferents i combinant fotografies, documents escrits, de premsa, documents originals, còpies. Els arquitectes, d'altra banda, han mirat els espais físics, creant espais nous que no sabíem que podien existir. Jo crec que el resultat de tot això és una exposició viva, disponible a un públic ampli, sense caure en narratives massa senzilles. Ja des dels inicis vam demanar, a més de l'exposició periòdica, renovar regularment l'exposició permanent al Museu contra la Dictadura perquè puguin estar oberts al públic de manera simultània. I això no va ser del tot fàcil perquè, com sabran, l'associació que porta aquest museu tenien que fer equilibris polítics dins de l'associació, són reacis al canvi. Per tant, el que van fer va ser renovar l'exposició permanent per millorar-ne la qualitat i canviar alguns dels documents, etc. Així doncs, durant aquests 4 mesos que ha durat l'exposició, hi havia visites guiades diàries per a escoles i per a adults. Per les escoles hi havia educadors especialitzats. Per les visites guiades pel públic general érem nosaltres qui fèiem la visita amb els comissaris de l'exposició, i alhora també vam organitzar un programa ric i divers
paral·lel. Aquí veiem el museu. Són espais reduïts, no són gaire grans. Eren presons de trànsit. I, com deia, hi havia un programa molt divers d'actes paral·lels que començaven al Parc de la Llibertat i per tota la ciutat. Debats històrics, pel·lícules, balls. Hi havia un programa de diferents actuacions de dansa amb un vincle clar amb l'exposició, que s'inspiraven en l'exposició per fer tota una sèrie de coreografies. I ara, quan ja han passat uns mesos des de que es va acabar l'exposició, estem finalitzant la versió digital, un tour virtual. Puc dir que ha estat una de les col·laboracions més fructíferes i agraïdes que he fet mai i un dels projectes d'història públics més gratificants. I potser això també explica per què la meva ponència d'avui és més entusiasta i menys crítica o menys autocrítica del que acostumo a fer o del que hauria de ser. Vaig sentir veritablement que era una de les poques ocasions en què tenia la llibertat de crear i de contribuir a la realització no només d'una altra exposició històrica, sinó un acte cultural, una intervenció important en l'àmbit de la cultura històrica, un acte que respectés l'espai i que traiés a la llum el seu significat històric. I aquest sentiment es va reforçar gràcies a la gran acollida del públic i els comentaris que vam rebre durant l'exposició i que seguim rebent avui. Aquesta pissarra, que era blanca abans, cobria tota una paret que vam deixar en blanc i quasi acabó perquè els visitants poguessin escriure-hi unes paraules en finalitzar la visita a l'exposició i ràpidament va quedar ple de paraules. I aquest contingut ara per mi és com un registre fascinant, no només dels comentaris del públic, sinó de les diferents maneres en què diferents grups de visitants van percebre l'exposició. I d'una manera molt millor que mirar els comentaris a les xarxes socials. Hi ha coses molt interessants. I un últim apunt. Els humans, els historiadors, museòlegs, arquitectes que creem museus, exposicions, llibres, cometem errors. I tots els productes que jo he creat han tingut algun error. I aquesta exposició també hi va haver un error no gaire gran, petit, que ningú va notar, però que nosaltres vam detectar no en els 2 mesos i mig de preparació, sinó just en la inauguració de l'exposició. I vaig pensar que no calia ocultar aquest error, sinó que l'hauria de fer servir precisament per parlar del fet que és una creació humana. I en les meves visites doncs, començava preguntant als visitants que identifiquessin l'error i que al final de la visita em diguessin quin era l'error, per després parlar sobre com tothom cometem errors i cada visitant i cada persona que llegeix o que va a una exposició o que rep alguna cosa, doncs ha de ser crítica en el seu pensament. Imaginem les persones al juliol de 1974 portant abrics. És possible?
No, perquè al mes de juliol a Grècia fa moltíssima calor. Aquesta fotografia, que diem que és de les celebracions de juliol de 1974, de fet, no és d'aquell període, és d'uns mesos més tard, celebrant el referèndum per l'abolició de la monarquia. I això ningú no ho havia notat. Nosaltres ens en vam adonar just després de l'exposició. Però em va semblar que era molt interessant, no? I molt productiu parlar-ne. Gràcies. Moltíssimes gràcies per la vostra paciència. Moltes gràcies per la seva presentació. Gràcies, Aida. Gràcies, Núria. Hola? Sí, ara sí. Estem bastant fora de temps. Si hi ha alguna pregunta des del públic que vulgui fer-se, en tot cas, mentre la gent s'anima, només voler fer una mica de consideracions sobre el que s'ha dit. Molt interessant també aquest plantejament que parlaves, Núria, sobre iconoclàstia i patrimoni sense oposició, no patrimoni contra iconoclàstia. El patrimoni dissonant com un procés inacabat és el plantejament també que vas dur a terme amb el teu equip quan vas fer el projecte, quan vas plantejar el projecte de la presó, l'espai de memòria de la presó de dones de les Corts, com un espai viu. També quan parlem de la presó model, en aquest projecte, la insistència que tenim en incidir en les exposicions temporals i no tancar-los en narratives fixes, petrificades, mitjançant exposicions permanents, per donar-li també aquesta dinàmica en la qual els diferents visitants puguin venir, retornar, etc. I un dels temes que també hem anat discutint mentre fèiem aquest projecte museològic, que són aquestes relacions que sempre tenim, a vegades més afortunades, a vegades menys, entre museòlegs, historiadors, professors de Belles Arts, amb arquitectes i urbanistes. Aquesta interdisciplinarietat que a vegades salta una mica, a vegades hi ha friccions, a vegades no, hi ha una bona entesa. Per comentar aquí una cosa que tenim en comú també, que tenemos en común con Peniche, que es, por ejemplo, la cuestión de los locutorios aquí en la cárcel modelo, de cómo en un principio el primer proyecto intentaba removerlos, quería quitarlos, pero nosotros queríamos mantenerlos, porque como tú has dicho y como se expone en la Fortaleza de Peniche, en el museo, que recomiendo a todo el mundo que vaya a verlo porque es impresionante. Es un sitio donde fluye un poco la experiencia, ¿no? que tiene entrar allí y poder visualizar y fantasear sobre la dureza de esa situación en la que había la comunicación entre familiares y presos, ¿no? O, por ejemplo, aquí cuando en el primer proyecto, en la cuarta galería, en un primer momento se expuso la posibilidad de hacer también pisos encima de lo que tenía que ser el espacio de memoria, el equipamiento memorial, ¿no? Que afortunadamente se corrigió, etc. Cosas en común y muy importantes es la cuestión de la sociedad civil. Es el punto de partida, la reivindicación popular que hay para que estos lugares se conviertan en equipamientos ciudadanos. En Peniche, por ejemplo, con la URAP, la Unión de Resistencias Antifascistas de Portugal, cómo se movilizó para abortar el proyecto de convertir la fortaleza en un resort de lujo. Y aquí, evidentemente, con las movilizaciones que hubo desde la plataforma Fem Nostra la Model, donde habían asociaciones memorialistas, habían asociaciones de vecinos, etc. Un magma ciudadano importante para que se convirtiera esto en un espacio y un lugar de memoria, ¿no? Me quedo mucho con las preguntas que tú también planteabas. ¿Por qué se tarda tanto hacer un museo nacional? Es una de las cosas que también me planteé cuando estaba en la estancia en Lisboa. Si bien hay un museo de la Municipalidad de Lisboa
que es La prisión del Jove, también muy recomendable. Cómo es que tarda un país como Portugal, que hace la revolución en el 74, tarda tanto en hacer un museo. Y sobre todo la cuestión de la participación ciudadana que comentabas y la representatividad en los discursos museográficos, ¿no? Todo esto también lo llevó a también los aspectos que comentaba Manos de las coyunturas, la importancia de las coyunturas políticas a la hora de hacer este tipo de proyectos, que no es casualidad. En las coyunturas políticas, cuándo se tiran adelante y cuándo no, ¿no? Cuándo se hace la exposición que planteaba Manos y la oportunidad de poderlo hacer en un lugar como era un lugar tan importante como el centro de detención de la policía política también en Atenas, ¿no? Y también me quedo con esta experiencia de la elección de enseñar y no ocultar los horrores como forma de activar e interpelar al visitante y así también enriquecer la experiencia didáctica de estos lugares, ¿no? No sé si queréis aprovechar para poder hacer algún tipo de pregunta o si queréis comentar alguna cuestión más sobre que os haya quedado en el tintero. Ahora es el momento. Y si no, pues podemos dar por acabada esta sesión y agradeceros mucho. Thank you very much, Manos. Obrigado, Aida, y muchas gracias, Nuria, por esta interesante e importante sesión sobre las exposiciones en lugares vinculados al patrimonio disonante. También para acabar, querer recordar que el día 28 de mayo, dentro del proyecto europeo liderado por la Buslucha Project Foundation, también con nuestros socios de la Universidad de Bolonia, el día 28 de mayo se celebra una jornada online donde continuaremos trabajando con diferentes socios, con diferentes experiencias europeas acerca del Dissonant Heritage, del patrimonio disonante. Podéis encontrar toda la información también ya desde el web del Observatorio Europeo de Memorias, también del web de la Buslucha Project Foundation. Os recomiendo que chequeéis, que miréis los contenidos porque serán muy interesantes. Y nada, agradeceros la asistencia a todos y a todas y esperemos veros hasta la próxima jornada que hagamos. Muchas gracias.